La Junta de Govern, a part de tractar els temes que havien de tractar, lògicament, com no podria ser d'una altra manera, hem estat xerrant del que més ens preocupa com a govern municipal, que són tots aquests anuncis de vaga en plena temporada alta a empreses municipals. El govern municipal, des del primer dia, i el seu alcalde Mateu Isern, és un govern dialogant que mira de cercar solucions davant de qualsevol problema. Vostès ja saben que el passat dijous, en el plenari, el batlle Mateu Isern se va comprometre que minimitzaria el legalment possible l'impacte d'aquestes mesures. El pla d'acció social del 2012, que en un principi estava previst que s'eliminaria, el batlle Mateu Isern ja va assumir el compromís de que se mantindria durant el 2012. El govern municipal ha pres iniciativa d'establir una línia de crèdit sense interessos per ajudar a financiar aquesta eliminació de la paga extraordinària de Nadal. Fem una crida a la responsabilitat i en el diàleg. Amb un govern dialogant, com és el govern de Mateu Isern, les vagues no són necessàries. Des de EMAIA dic que ens ha sorprès la convocatòria de la majúscula vaga. Dic que ens ha sorprès perquè encara estem negociant. És una mesura completament desproporcionada. Pareix-se que als sindicats els preocupa el fet que, fruit de l'aplicació de les 37 hores i mitja que marca la llei, això pugui derivar en acomiadaments. En cap moment això se traduirà en acomiadaments. El que sí que se traduirà, i així ha anat la nostra proposta, es a mejorar la eficiencia. Desde la dirección de la AMT estamos convencidos de que podremos llegar a un acuerdo satisfactorio para ambas partes, por lo que inmersos en plena negociación y con un gobierno y una dirección de la empresa absolutamente dialogantes, consideramos innecesaria una huelga. Somos un gobierno dialogante y que queremos intentar aplicar las medidas del Estado de la forma más flexible y de la forma que menos afecte a las condiciones laborales de los funcionarios y empleados, públicos. Para ponerle cifras, estamos hablando de más de 10.000 plazas turísticas que en estos momentos están pendientes de una reserva de último minuto. Eso significa que esta huelga puede suponer 1,5 millones de euros al día de pérdida de ingresos en un momento en el que más lo necesita esta comunidad.